Hola, sóc la Carlota González. Jo l'Adriana Cachorreiro. Ambdues som estudiants de tercer del Bachelor de Ciències de l'Educació. I estem fent un intercanvi a Oulu, a Finlàndia. I us hem preparat uns vídeos perquè veieu com és el nostre dia a dia. Esperem que us agradi. La majoria de pisos de 4 de Pessoa són com aquest. Com podeu veure, aquí hi ha altres 3 habitacions que pertanyen a les meves 3 companyes de pis, però en aquest pis d'estudiants, com en els altres, també hi ha habitacions de 2, però són molt més estretes, no tenen taula o menjar i això. Una dada curiosa de Finlàndia és que és el país d'Europa amb més llacs. Aquí darrere trobem un llac que es troba a 2 minuts de la nostra residència i actualment està congelat pel fred. Sembla que no, però són... Sembla que no, però són les 3:58 de la tarda, el que ja és quasi completament de fosc. Bon dia a tots. Just darrere meu tenim l'entrada principal de la universitat, encara que sigui amb obres. I el temps d'avui és el més habitual que tenim aquí a Finlàndia, a Oulu, precisament. Hola a tots. Aquest és un home que hem fet aquí, que és també un estudiant d'intercanvi. Bonjour, je m'appelle Tanguy, je suis français. Je suis aussi un étudiant Erasmus. I ara us farem una guia per la universitat. Bon dia! Són la 1 de la tarda, estem a menys 2 graus, sensació de menys 9 i estem al centre d'Oulu. A la meva dreta podeu veure el teatre principal del municipi i a la meva esquerra la biblioteca pública. Darrere meu tenim la famosa estàtua del policia d'Oulu i just al costat tenim el mercat. Aquí a Oulu moltíssima gent va amb bici perquè és un transport ràpid i ecològic. A part, aquí a Oulu és molt fàcil perquè hi ha moltíssims carrils bici, com aquest on estem ara mateix, que és molt ample, que és per persones i bicicletes. I n'hi ha moltíssims com aquests a tota la ciutat. És igual si fa fred, si neva, si plou, la gent agafa la bici. I aquest carril en particular és el que va al centre de la ciutat, que està a 5 km i es tarda més o menys 20 minuts en bici. Aquí a Finlàndia estan molt conscienciats en cuidar el medi ambient. Per això, a totes les ampolles i llaunes hi ha una taxa que trobem aquí que si nosaltres ho reciclem amb aquesta màquina d'aquí, se'ns torna els diners amb un val de compra. Experiència que us la recomanem a tots els que la pugueu fer, perquè aprendreu un munt d'anglès, ja que estareu obligats a fer-lo servir en tots els aspectes de la vostra vida. Coneixereu un munt de persones de moltíssims països del món, no només Finlàndia, i podreu experimentar la cultura finesa de primera mà. A més, aprendreu el que és viure sols, i un punt molt important és que podreu veure el món de l'educació amb una altra perspectiva. Per aquesta raó, us recomanem que si teniu l'oportunitat de venir aquí, ho feu. Moltes gràcies.